una nova edició que un any més estrena recorregut. És un dels al·licients que ens vam marcar en un principi. Teníem clar que la Romànica Extrem havia de ser una cursa, però que també ens havia de descobrir a la nostra vall, i de quina millor manera que fer-ho a través de les esglésies romàniques que hi ha repartides pel nostre territori. Si l'any passat anàvem cap a la zona de Santa Llúcia, a la zona de Puigestela, l'Espunya i Sant Miquel del Mont, doncs aquest any fem tot el contrari, sortim de l'Hostal Nou, arribem fins aquí a Sant Martí de Capsec per pujar fins a Juncàs i Sant Tomàs i anar fins a l'hostal de la Vall del Bac. En aquest punt serà un dels punts també principals de la prova, perquè és on hi haurà la separació de les dues modalitats. Els de la mitja ja s'enfilaran un altre cop cap a Llongarriu, la Barcadura i tornar fins a l'Hostal Nou. En canvi, els de la Marató encara els hi quedarà una dura passejada, però segur que molt bonica per la zona de l'Alta Garrotxa, pujant tota la zona del Seguer de Pera, el Pujou, el Talló, cap al Coll de Rencafels, baixant per la zona de Sant Andreu de Porreres i arribant un altre cop a l'hostal de la Vall del Bac. A dia d'avui tenim les inscripcions ja tancades. Una vegada més, sempre comencem dient que serem 600 i acabem fent una mica més de llargar i arribem als 700 corredors, gairebé repartits entre 450 a la mitja i 250 a la marató. I la veritat que un any més, les estadístiques ens diuen que és una cursa per la gent de la comarca, però és una cursa que està molt valorada per la gent de fora, perquè una de les dades principals és que gairebé un 80% dels corredors que corren a la marató són de fora de la Garrotxa. I a la mitja estem parlant gairebé que el 50% també són de província de Barcelona. Per tant, una edició més, queden pocs dies per donar la sortida. Molt contents des de l'organització, des de l'Ajuntament, la comissió de festes i tothom que està implicat i els propis veïns, perquè a l'hora de demanar ajuda, els avituallaments, els controls, marcatges, sempre tenim totes les portes obertes, que també és un dels punts més importants de l'èxit, les facilitats que se'ns donen, i amb ganes de ser aquell dia, donar la sortida, que tot vagi bé, la gent disfruti, i sobretot doncs, que el nom de la Vall de Bianya i la Romànica Extrem continuï doncs, lligat de mans. I jo particularment, l'al·licient d'aquesta prova, com bé diu en David, és que cada any canvien el recorregut, i en 5 anys, tant variant maratons com mitges maratons, poques vegades trepitges el mateix corriol. I com a garrotxí, doncs, dona gust també conèixer altres zones de la comarca, i ja és un plaer venir cada any, i per poc que puguem, seguirem vinguent cada any com fins ara. La cursa es valora molt bé, sobretot, diguéssim, la gent agraeix molt el que és el tracte per part de tota l'organització, perquè és espectacular tant a nivell d'avituallaments, a bossa de corredor, quan arribes a l'arribada sempre tens en David que t'espera allà i una abraçada sempre cau. I bueno, ho demostra que cada any emplenen inscripcions abans d'acabar el termini d'inscripcions i que sempre està a tope això. A nivell esportiu jo diria que està dins de la mitja. N'hi ha de més dures i menys. Si vas més cap al Pirineu, evidentment són més dures perquè els desnivells són més pronunciats, però per lo que és de la zona Garrotxa, Ripollès, tot el que és la nostra zona, està dins la mitja, diguéssim. Hi ha edicions més dures, l'any passat va ser bastant dura, aquest any en David em pinta que potser ho serà una mica menys, però bueno, no me'n fio gaire. Bàsicament, nosaltres ja al mes d'agost, setembre, ja ens marquem una mica bàsicament quines són les esglésies que no hem descobert. Vale? A partir d'aquí ens marquem sobre un mapa els diferents punts que ens agradaria doncs, que la gent conegués i després mirem quins camins hi ha. Vale? A partir d'aquí intentem doncs, enllaçar una mica doncs, aquests punts emblemàtics o punts que ens agradaria que la gent descobrís, com pot ser un bosc, com pot ser a vegades una masia, pot ser a vegades un element característic d'un municipi. Doncs aquest any mateix doncs, descobrirem la Pedra de l'Elefant, pugem al Coll de la Barcadura, tota la zona de la Vall del Bac, vull dir, té elements molt diferenciats de la cursa de l'any passat. I això el que ens provoca moltes vegades és que quan fas la primera enllaçada et surten doncs, a vegades 50 quilòmetres. Doncs després hem d'anar retallant, hem d'anar afegint un tros aquí, a retallar aquí, a vegades també intentem, ens agrada molt, que és una cosa que els corredors valoren molt, és que quan és una cursa de muntanya és
molt bo que gairebé tots siguin camins i corriols, que no hi hagi molta pista, perquè a la pista no agrada. Doncs després, a vegades, això també ens porta una feina extra, doncs, de netejar camins, o també tenir moltes vegades la sort de les diferents colles de caçadors que hi ha aquí en el municipi, que també ens ajuden, doncs, a dir, mira, hi ha un camí que d'aquí pots anar allà, i és un treball en equip, comporta moltes hores, però la veritat és que amb tots els membres de l'organització compensa totalment quan veus tot aquell dia o abans de començar, ara que ja veus que tens els 700 inscrits, tothom amb ganes, tothom demanant informació. És molt reconfortant tot el que comporta la Romànica Extrema.